Avui a l'entrevista de l'informatiu parlem amb l'alcalde de Camós, Josep Jordi. Hola, bona tarda. Bona tarda. Doncs bé, ens acompanya avui per fer una mica de repàs de com ha anat aquest any, quins projectes engegueu ara de cares a l'estiu i ja de cares al curs vinent. Primer de tot, parlem del porta a porta, perquè s'ha començat a instaurar un terç, comentava, del municipi aquest hivern passat. Com està funcionant aquests primers mesos? Bueno, jo penso que està funcionant molt bé. Les dades són positives, molt positives, perquè a Camós fa 3 anys estàvem al 28-29% de reciclatge i ara hem passat al 52%. No solament això és mèrit del porta a porta, que també la resta del municipi també està fent un esforç, hem de tenir en compte que del municipi de Camós només una tercera part, 100 habitatges de l'aproximadament 300 que tenim, fan el porta a porta. Hi ha una part del municipi molt disseminat en el que serà complicat fer mai el porta a porta, però hi ha uns altres 100 habitatges en el que pensem fer-ho, donat el bon resultat que està donant aquest porta a porta. I això teniu terminis? No, no tenim terminis, tot això dependrà una mica de l'organització de l'àrea de medi ambient del Consell Comarcal, nous contractes, no ho sé, en aquests moments el que podem dir és que estem molt contents del resultat que està donant el porta a porta i també a més hem de dir que el porta a porta que Camós es va fer gràcies a la iniciativa de Porqueres en fer el porta a porta, també hem d'agrair la bona gestió que l'Ajuntament de Porqueres va fer de cares a sensibilitzar la gent per fer aquesta nova recollida de deixalles i, en fi, els resultats són positius. Un altre dels projectes en què s'està treballant és la redacció del POUM. En quin punt està ara mateix? Ara li hem donat un impuls, estem ordenant el tema del sòl urbà, de tenir en compte que aquest POUM s'ha fet especialment per donar-li una ordenació millor a tot el municipi. Hi havia uns punts foscos, algunes coses no prou ben ordenades, i ara s'està ordenant tot el municipi a través d'aquest POUM. També l'altra part important és que almenys puguem donar facilitats per fer un altre tipus d'urbanisme en el que no solament tinguem habitatges unifamiliars en què necessitava una parcel·la de 400 metres, el qual era molt difícil que els joves es poguessin venir a viure a Camós, sinó fer un habitatge més a l'abast dels joves i poder així tenir els joves que tinguin a un lloc un habitatge més econòmic. I teniu alguna previsió de quan podreu aprovar inicialment aquest POUM? Nosaltres pensem a finals d'any poder aprovar inicialment. El tercer trimestre de l'any, durant aquest pla, podríem fer l'aprovació inicial. Per tant, que entrés dins aquesta legislatura. Sí, sí. I un altre dels projectes és el vial del carrer Cruanyes? Sí, el carrer Cruanyes se va fer una primera fase que va donar molt bon resultat, una pavimentació molt millorada de l'anterior, i ara fem una segona part en què el seu estat és bastant deplorable, i en aquest moment estem fent l'adjudicació, penso que en un plaç d'un mes tindrem ja l'empresa encarregada de les obres. Aquesta obra la considerem molt necessària i serà, jo penso que en aquests moments és el vial més deficitari que tenim al municipi. I aquesta, o sigui, s'adjudicarà l'obra d'aquí un mes, quins terminis? Tindrà un termini de 3 mesos per acabar. Molt bé. I ja per acabar, s'acosten les eleccions, queden menys d'un any. Quin balanç ha fet del que porta de legislatura i què els hi queda per fer durant aquests mesos? El balanç penso que l'ha de donar als ciutadans de Camós. Per nostra part, creiem que el balanç és molt bo perquè hem pogut fer el que teníem en el programa i, a més, moltes altres coses. He tingut la sort de poder-ho executar pràcticament tot i fer molt més del que teníem en el programa electoral. Per tant, penso que la gent ha d'entendre que hem fet esforços, que hem ordenat bastant el municipi i que tot ha anat en millora del dia a dia de les persones, sobretot això. Hem procurat el dia a dia de les persones
que sentissin una millora important en el municipi. I ara, de cara als propers mesos, que els hi queda alguna cosa per fer? Sí, a més d'això que dic, d'aquesta obra de Cruanyes, tenim previst fer una millora, uns revolts una mica perillosos que hi ha a la carretera de Sant Maurici, en què farem una ampliació de la calçada a través d'una cuneta del que en diguem tipus americà. Tenim una millora d'una pavimentació juntament amb Porqueres a la carretera de Cal Baler i un parell de camins més que s'hi farà una millora important. Això és a través d'un pla de camins en què subvenciona la Generalitat de Catalunya. No sé si ja teniu, bueno, esteu treballant amb la llista electoral, repetirà vostè com a alcaldable? Bueno, en principi no descarto res. El setembre, la veritat, jo tinc ganes de continuar. Si la gent del meu grup em considera, doncs jo continuaré. Molt bé. Ara, si surt una persona amb ganes i decidida a encapçalar la llista, no tindrà cap obstacle si la resta del grup considera que hi ha d'haver un canvi. Molt bé, doncs moltes gràcies. Vale, perfecte. I continuarem veient a veure com evolucionen aquestes obres a Camós. Molt bé, moltes gràcies. Nosaltres, com sempre, fem una pausa i tornem.